En Albero ponemos a tu disposición nuestro nuevo servicio de almacenaje, adaptándonos completamente a tus necesidades con nuestras tarifas por palet y día. Añade metros a tu negocio sin ningún esfuerzo. Olvídate de gastos fijos, dispón de la mercancía cuando la necesites y deja atrás la falta de espacio. Además, puedes contar con nuestra flota de transporte con más de 40 años de experiencia por toda Europa. Llama al 96 556 4102 e infórmate. Albero, te ayudamos a crecer. TVA pone a su disposición todos los medios técnicos y humanos para hacer que tu negocio crezca. Solo hace falta que tengas la idea. Del resto nos encargamos nosotros. Llega a más personas con la mejor plataforma para promocionarte en nuestra zona. Líderes de audiencia en la comarca. Menciones publicitarias, microespacios, patrocinio de programas, fiestas. Anúnciate con nosotros. Construex. Construcciones y reformas, excavaciones, limpieza de parcelas, canalizaciones, demoliciones, fratasados, mini excavadora, instalación fosas sépticas, acondicionamiento de terrenos, construcción en general. Les atendemos en el teléfono 636-954-269. Para toda la comarca, tu empresa para la construcción, Construex. Gaspar, per a tu. Benvolgut Gaspar. Abans de la cavalcada d'Alcoi, passeu pel castell de Peníscola. Als camells els encantarà. Amic Baltasar, tasteu el torró de Xixona i digueu-li a Melchor que en el Betlem de Xàtiva l'han tret igualet. A la taula i al llit, al primer crit. Cavallers, vos presente el Puchero. La recepta nadalenca per excel·lència dels valencians. Això sí que els agradarà als camells. Tot Mobles. Interiorisme, descans, personalitzat, disseny. Per a tu, Tot Mobles. En Avinguda de la Llibertat 31, en Castalla. Tot Mobles. RBP Transonil. Transporte nacional e internacional de mercancías. Ponemos a su disposición una flota de vehículos de última generación, menos contaminantes y más sostenibles, respetando el medio ambiente. Especialistas en entregas en grandes superficies como Alcampo, Amazon, Carrefour, El Corte Inglés y Toys R Us. RBP Transonil. Transonil les desea unas felices fiestas. Felízate es una happy shop en la que nos encanta regalar y que te autorregales. Con más de 200 marcas a tu disposición desde hace 6 años. Encuentras artículos para todas las edades. Decoración, regalo, puericultura, moda. En nuestra concept store te esperan marcas como Mr. Wonderful, Lucia B, The Singular Olivia, Minueto o Compañía Fantástica. Abierto de lunes a sábado. Te esperamos en Pared del Real 8 en Onil. Y también en nuestra web www.enfelizate.com. Picó y Poveda Dentistas. Ortodoncia. Estética dental. Odontopediatría. Odontología general. Implantes. Cirugía. Picó y Poveda Dentistas en Avenida Juan Carlos I, 59 bajo, en Ibi, Alicante. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent.
seguim amb els nostres especials de Nadal, una temporada màgica a les comarques de l'Alcoi, el Comtat i la Foia de Castalla i a totes les seues localitats, perquè ja sabem que així estimem molt una de les grans tradicions que tenim al Nadal, a les nostres comarques i en general a tota Espanya, on es celebra per tot lo alt la festivitat de l'arribada dels Reis Mags. Estem a Ibi en aquesta ocasió en la seu de l'Associació de Reis Mags d'aquesta localitat i estem amb Vicent Tamarit. Vicent, president de l'associació, encantat d'estar de nou amb tu. Gràcies a vosaltres per vindre. Bueno, és un plaer, primer, estar així per a poder conèixer un poc més de prop com vos organitzeu des d'una associació que és una de les més grans que existeixen, si no la més gran a tot Ibi. En Ibi no crec que hi hagi ninguna associació que tinga més de 1.000 socis com vosaltres, però a més socis de pago, vamos, que no són socis de número. Uh-huh. Hi ha moltíssima gent i cada volta que s'arrimen Reis, la gent, si no és soci, s'apunta. Em comentaves que des de l'octubre del 2022, me n'anava jo ja al segle passat, heu fet ja més de 200 socis. Sí, és una... Ens ocupem tota la directiva, en som uns 30, i nosaltres fem moltes activitats fora d'ací, de la sede, per a vendre el merchandising que tenim, llaveros i coses que relatives a Reis Magos, i a més fem socis. I la gent és molt fàcil, parir mentira, que no hi ha que convèncer a ningú. Senzillament li dius, vols ser soci o eres soci, no, doncs apunta'm en aquest plan. I hasta tal punt que enguany ens han proposat que per l'any que ve, que anem a complir els 50 anys de la construcció del monument als Reis Magos, anem a fer molta festa i una de les festes que estem començant a fer ja és la construcció de 3 gegants que acompanyen als cabuts per fer la festa en el carrer. Uh-huh. I això val molts diners. Molt, concretament 12.000 euros. Sí, jo deia, per a fer-le totes aquestes accions, per a programar totes les activitats que es fan en relació en quant a agenda als Reis Mags, ja que tindreu una certa capacitat econòmica que no és fàcil d'aconseguir, es aconsegueix amb els socis i amb les accions que dueu a terme, amb sortejos, amb venda de merchandising, com deies. Sí, això és així. El problema està en que si la gent veu que tu no fas res, perd la il·lusió. Però si veu que no pares de manejar-te, de fer coses, no estic parlant del president, que també, perquè sóc el que va endavant de tots. Endavant perquè algú té que arrear. Algú té que ser el capital barco. Però és que els demés, jo no sé si arree jo o m'arreen a mi, perquè els demés tenen iniciativa, tenen il·lusió, i l'objectiu és fer socis. Per què? Pues perquè necessitem més diners per fer coses, i les fem. I jo a mi no em preocupa fer alguna cosa. Jo em vaig proposar fer els gegants i el primer que vaig fer va ser una reunió de directiva i ajuntament. I li vaig dir a l'alcalde, esta és la idea que tenim, anem a fer 3 gegants, que van a tindre els caps d'ells, van a ser els 3 Reis Mags, però no uns qualsevol, sinó els 3 Reis Mags de la plaça de Reis Mags, on n'hi ha una estàtua, com sabeu, que té 3 reixos. Doncs el cap d'aixos reixos serà el cap dels gegants nostres. Per a commemorar el 50 aniversari, a més. Per a commemorar el 50 aniversari. I, bueno, jo he aconseguit, l'Ajuntament pagarà la meitat del gasto. S'ha compromès l'alcalde i jo confio en ell. Però és que la part nostra, jo he fet una proclama i no he parat encara i jo ja tinc la meva part. A part de la quota que m'han pagat tots els socis, tinc, a més, els diners de la part nostra. Anem a fer-ho perquè ja tenim la nostra part. L'Ajuntament calcula que quan li se'n passen tots els problemes que té, també aportarà la seva part. Però nosaltres anem i la gent diu, què vols? Volem fer això. Quan i quants diners necessites? Pues bueno, repartint-ho perquè no pagui uno sol. Pues mira, si me'n dones 500 euros, ahí, en seguida. Això m'imaginem marques, no?, en comerços, empreses que col·laboren. Sí, sí, principalment socis, perquè hi ha soci que no és empresa, i, sin embargo, ha col·laborat. I les empreses, pues, quan més potents són, pues, més diners mos donen. Però que mos les donen, que no hi ha que convèncer-los massa.
tenen ells més il·lusió només que de veure un equip com el que n'hi ha en la directiva, que treballa i té il·lusió. Bueno, és que ja que dona diners, doncs es dona. Cap de problema. De fet, hi ha una paraula que has esmentat moltes vegades, que és il·lusió, que és un dels pilars fonamentals de la Festa dels Reis Mags. Il·lusió dels més menús per veure la seva arribada, però també dels que vos encarregueu de treure-li ese somriure que no es pot pagar en diners. No, no es pot pagar en diners. Nosaltres la il·lusió és gran per fer festa, per fer futur. L'altre dia vam representar en el Teatre Río un musical de Reis Magos. Estava, i su dia els meus companys, dic, alguna volta heu vist el teatre, hasta la bandera, hasta la última fila de dalt, a tope de gent, fantàstic. I com van manejar els actors, com van manejar els crios? Una quantitat de crios immensa. Això crea il·lusió. Els xiquets saben que estan en els Reis Magos fent les coses. I això queda en el subconscient. I quan són majorets, estan ja pensant en arrimar-se a nosaltres per voler ser soci. Jo l'altre dia estàvem modificant el reglament i han modificat algunes coses per millorar el funcionament. I resulta que n'hi ha una possibilitat de fer socis infantils. Infantils entre els 14 i els 18 anys, no crios menuts. Pues anem a plantejar-nos com anem a donar-li forma a aquests socis infantils perquè pagant una quota mínima, que no que se la pague son pare, sinó que cada un se la pague de lo que trau els diumenges de paga, i com és una volta a l'any, tampoc, si són 10 euros a l'any, és igual. No, en este cas no és important els diners, el que és important és que és l'adhesió d'aixòs crios, perquè mentre n'hi hasquen crios que siguen, s'adherisquen a Reis Magos, quan siguen majors, seran els futurs reis, els futurs directius, els futurs presidents. Per què? Perquè ho han mamat de crió. I a més participaran en una cavalcada que és, Vicent, molt nombrosa. És un autèntic espectacle veure centenars dels patges, els negres que li diuen, que van amb els seus pantalons grocs repartint els regals per tots els balcons i a més arriben a tota la població. Això és un esdeveniment. L'altre també és l'acte que dueu a terme amb el rei Herodes quan reba els Reis Mags, l'acte sacramental. N'hi ha una cosa que la gent ha de comprendre i és el tema dels paqueteros reals. Uh-huh. Els paqueteros, teòricament, no formen part de l'associació de Reis Magos. És com si diguérem dos cases apegades. Uh-huh. És que una no es pot comprendre sense l'altra. Els Reis Magos no podrien ser el que són si no fora per els paqueteros i viceversa, no? O repartiria més esplai, com a mínim, eh? Seria una altra forma, seria una altra forma. Però els paqueteros és una part. Però és que el que és la cavalcada, hi ha que pensar que hi intervenen 5 bandes de música, però vaya bandes de música. La de Yecla, per exemple, no sé si tindrà 70 o 80 músics, tambors i cornetes. I després n'hi ha 3 bandes més, la banda de la Unió Musical d'Ibi, el Castell Vermell i la banda de Llanera de Ranes. A més d'una batucada que fa un escàndalo, es nota en seguida que està adelantant ja la cavalcada. I l'autosacramental, bueno, això és el més bonic que n'hi ha. I que jo encara crec que es pot millorar perquè la gent vaja en... El que passa és que on es fa l'autosacramental, on es posa el Palau d'Herodes i el Pessebre, tampoc permetís tindre tantíssima gent, cap la que cap. Però és igual, anem a fer-ho tan bonico, anem a donar-li l'any que ve una categoria, aquest autosacramental, que encara que no puguem veure-ho en directe, ja estareu ahí vosaltres per enviar-ho per les senyals de televisió. Fascina. A més, són novetats que venen encara l'any que ve, però no sé si pots comentar-nos algo del que tens pensat o això ho deixem ja per l'any que ve. No, la veritat és que cada cosa que fem és la mateixa de l'any passat, millorar. Uh-huh. Jo l'any passat va ser el primer any que vaig estar en este mandato al front de la directiva. Jo no sé si és que era un inconscient o un il·lusionat. El que sí que sé és que la cavalcada va eixir
de categoria. La gent mos va felicitar perquè va ser molt bonica. Jo estava així, puc corroborar-ho. Bueno, doncs pues enguany, lo normal és que isca tan bé com l'any passat. Bueno, però jo estic molt preocupat, perquè jo veig possibles fallos on l'any passat no veia ninguno. Això significa de que anem a posar remei a lo que jo tinc por. I si irà bé. I que hi ha marge de millora. Sí, sí, hi ha marge de millora perquè, bueno, és que són moltes les coses que poden fallar i que 30 persones van estar ahí perquè no falli. Quan et deixes dur per la il·lusió, això també facilita, no? Es fa, no sé si es posa en un estat més creatiu, no? A l'hora de millorar, per exemple, la cavalcada, l'acte sacramental o l'arribada del patge de l'edat. L'arribada del patge és que és fantàstic perquè damunt el patge té molt que veure en la música i enguany anem a estrenar una peça fantàstica, que bonica és. Està composta per Bene Ripoll i es diu Porvenir. És una mescla entre marxa de cavalcada i villancico. De fet, estarà acompanyat, la carrossa de l'Heraldo anirà acompanyat d'una plataforma en 30 o 40 crios cantant, perquè és una peça cantar, i darrere estarà la banda de Castell Vermell acompanyant-los. Serà una nit apoteòsica, preludi del sopar després de l'Heraldo, en el que més de 400 persones, entre empresaris i particulars, però tots socis, el que no és soci no pot estar en aquest sopar, i al dia següent podem anar a veure els abuelos de l'asilo, que és una visita obligada. Un moment màgic també per a ells. Eh? Oh, això és fantàstic. Me recordo quan vaig ser rei, l'any 70, no sé quants, que una dona em dia, escolta, i tu di qui eres? Senyora, jo que no em conec. Jo que vinc de Orient. Sí, no soc d'ací, no soc... Però sí, en l'asilo és vital anar. I després, per la vesprà, pues ja, pues, posem de llarg en la màgia. Cavalcada i després també bueno, anem a casa corrent a veure els negres que ens han deixat. Perquè a voltes, encara que vivim en el trajecte, a voltes arribem a casa, a pesar de tot, antes que els negres. Sí, sí, sol passar perquè és que hi ha molts llocs on acudir, a més, és molta la il·lusió, moltes les cartes a bon segur que reben ses majestats i que no sé si esteu ja començant a recollir, el que sí que és que repartiu bústies per a poder fer. Vosaltres, el Heraldo i els pajes, cada volta que un xiquet li dona una carta, li donen un sobre en caramelos i en coses, i els pajes han preparat més de 5.000 sobres i significa que més de 5.000 cartes s'han entregat. I aquestes cartes, l'Heraldo les té que portar ràpidament on estan, perquè els reixos no estan molt lluny. I aquesta nit tenen que llegir totes les cartes perquè saber què volen els xiquets i què tenen que portar a cada casa. I Sant, tu deies que en esta segon etapa de teu al front de l'Associació de Reis Mags d'Ibi, perquè n'has tingut una primera, un mandat de 3 anys que va ser a finals dels 80. Sí, allò va ser quan es va fer l'associació d'una forma oficial, en la qual ja no eren els empresaris els que muntaven la cavalcada i portaven l'associació, ja podia ser qualsevol associat. Jo vaig tindre la sort que em van elegir a mi pa fer-ho i, bueno, pues, érem molt joves i no més que la joventut m'ho va permetir eixir prou bé, airosos d'aquell lío. Però, a més, tenim, mira, acaba de vindre el representant de Reis Magos, que segur que alguna notícia mos portarà de ses majestats, perquè ja que veure és enguany com venen. Jo estic convençut de que els xiquets tenen que estar tremolant d'il·lusió per la quantitat de coses. Hasta els que tenen males notes
es portaran coses. A lo millor carbó, però coses. Algo és algo. El que sí que està clar és que els patges ja estan actius. Des de l'associació també esteu ben atents per a anar avançant passos per als propers dies 4 i 5 de gener. I que sí que sapien que ho veuen tot, eh? Que han de ser bons dins del que cap, això sí, per a poder rebre en condicions a ses medicines. Els Reimags estan... són ja es fan majors, perquè, clar, l'edat que tenen... i demanen a cada ací en Ibi, demanen ajuda a, alguns, a algunes persones. Ells han vist ja... n'hi ha un grup de persones que sempre estan... n'hi ha voluntàries. Majestat, si fa falta, assistir jo. Bueno, doncs ells, en el sopar de l'Heraldo, trien algú que els ajude. Bueno, doncs, ixa nit n'hi haurà un trio de persones, perquè necessita, cada reina necessita un paje, i un paje del poble, que conega xiquets, que conega i que li informe tots els dies de com estan les coses. Una nit màgica. Si és que anem a viure, d'ací al dia 7, una locura. I nosaltres anem a estar ací per a contar-ho. Jo no sé, perquè veig que ací darrere, Vicent, vine, tinc que vaci al meu costat, per favor, que estan les tres corones. No sé si són les oficials o són les que teniu ací a mode de record o quines són. No, no són les oficials, perquè això és un recuerdo que tenim, que una de les voltes que van vindre ens els van deixar perquè no se mos oblidara. I els xiquets ho veuen i saben que aquestes corones són de reis i que... que són màgiques. Són màgiques. I encara que enguany li han dit, per favor, que si es trenquen no podem arreglar-les, perquè és que la màgia fa això. Sí, sí. Bueno, i si la toquen, la toquen, en, no sé, en un mirament, en una il·lusió. Es poden tocar inclús i tot, no vull dir els xiquets, si venen ací, o no sé si després les teniu exposades en algun lloc, però poden no, tocar, poden arribar a tocar. Sí, poden tocar i a voltes, molt de cuidar, pues, li les posem a algú, però no deixem que les trastegin perquè acaben trencant-se i això és molt difícil d'arreglar. Entonces, això, en acabar-se la cavalcada, bueno, en acabar-se la missa del dia 6, que és el remat de tot, això es guarda i fins l'any que ve deixaran que la directiva continuï treballant i preparant les festes de l'any següent. Jo volia demanar-te, Vicent, que em digueres què és el que des de dins de l'associació penseu que va a ser o ha de parar-nos l'arribada de ses majestats en guany, perquè com em deies, són moltes les ganes d'anar millorant, no?, els diferents punts que aneu detectant que a lo millor podien fer alguna cosa millor o alguna diferent. Pues mira, jo crec que ses majestats van a ajudar molt a este poble, perquè ja el que viu ací es dona compte de que està passant per una mala situació. No el poble, sinó determinades circumstàncies. Ningú entén com pot ser que un poble com Ibi, ric perquè és ric, pues no tinga llums en el carrer. Només que han posat les que per on passa la cavalcada. Són problemes tècnics i administratius, que no, jo no sé de culpa de qui és, perquè tampoc fa falta tirar culpa a ningú, perquè en això no solucionem res. Problemes en l'organització de la cavalcada, perquè necessitem determinades coses com són autobusos per manejar a tota la gent que porten els majestats i no en tenim. No pot ser. L'Ajuntament enguany no ens pot ajudar. M'ha dit que búscatela, dime què es costa i procuraré pagar-te-ho. Ja procuraré jo que em pagui. Això està clar. Però jo crec que totes aquestes coses els Reis Mags tenen que ajudar a que es solucione, perquè tot té solució i serà molt agradable que quan antes millor. El poble no pot estar tan trist en unes festes tan alegres. A més, un poble referent, el poble dels Reis Mags, o sigui, el monument dels Reis Mags que va complir 50 anys el pròxim any, així que, Vicent, anem a demanar que això es complisca. No sé si ho has escrit també en la carta, això. Jo no tinc que necessitar d'escriure cartes als reis, perquè tinc contacte amb ells tots els dies. Però és un afortunat. Sí, sí, sóc un afortunat, però un responsable també, perquè jo li comento a l'alcalde, per favor, que van a deixar-te carbó. I diu, i què quieres que haga? Pues me calentaré.
No hay mal que por bien no venga, diría alguno. Pues claro que sí. Vicent Tamarit, president de l'associació de Reis Mags d'Ibi. Un plaer, sí, dime, no sé si volies dir-me alguna cosa més, sí, volies veure. Jo volia que parlares en el representant de Reis. Ah, perquè s'apropa cap així el representant de Reis. Què tal, com estem? Molt bé, molt bé. Només que res, no? Que a mi em sona perquè tu ja has estat per així en l'associació alguna vegada. Sí, sí, jo soc Xavier Pastor i es coneixem, però jo també vaig ser president de l'associació ja fa... Pues farà 5 anys que vaig acabar, en el 2018. Saber, però on van els Reis? Per on està el tall a dia d'avui? Bueno, pues no està molt llarg. Encara es queda un trosset, perquè encara ha faltat una setmana. Entonces, bueno, pues tenen que travessar encara el Mediterrani. Han tingut uns xicotets problemes per la situació que n'hi ha en Terra Santa, que per desgràcia, pues bueno, no és tot lo bona que tindria que ser, no n'hi ha la pau que volen que n'hi hagi en tots els llocs. Però bueno, els Reis, com són mags i saben com fer-ho, passaran, deixaran també el que allí tinguen que deixar i seguiran camí cap a Espanya, cap a Ibi particularment i cap a tots els pobles del nostre país. Ibi, que com deia jo, és la vila dels Reis Mags, on existeix aquest monument i on existeix un lligam especial i també hi ha un monument per als paqueters, eh? Així se'ls té molt en compte tot el relacionat amb els Reis Mags. Sí, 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 no, la Ibi ha sigut sempre un poble que ha estimat moltíssim a Reis. De fet, el Reis era un pobre que vivia del juguet i encara té una indústria important que encara té pes el juguet. Entonces, els Reis eren els clients principals de les empreses, que a part de portar els xiquets juguets d'Ibi, els d'Ibi, portant juguets d'Ibi a tots els xiquets de tot el món. Entonces, pues claro, la vinculació entre els Reis sempre ha sigut molt estreta, molt pròxima, ha hagut una amistat especial en els Reis i això pues, fa també que els Reis, pues, el carinyo que tenen per Ibi siga molt gran. Molt bé, Xavi. Tot preparat? Per part de l'associació ja tot preparat? Sí, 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 no, per part de l'associació està tot a punt. Ara queden uns dies, pues, lògicament, de moltíssima feina en un equip que n'hi ha que és excepcional. Sempre l'associació ha tingut equips darrere, directives estupendes que han viscut la festa d'una forma molt gran, o sigui, molt sentida. Persones que s'han entregat, han posat el seu temps lliure per ajudar Reis, perquè Reis quan vinguin tot estigui a punt, que els paquets arriben on tinguin que pegar, que no se'n perguen, que la festa siga una festa, que és el que és important. I que al final, pues, bueno, que aquests moments d'alegria, pues, aquell que potser no estigui passant tot tan bé, pues, que siguin uns moments i uns dies que li donen il·lusió i esperança per seguir avant. Que se'ns queden guardats a tots en la ment, perquè aquests dies, així a l'interior de la província d'Alacant i concretament a la vila d'Ibi, són màgics. Xavier Pastor i Vicent Tamarit, un plaer haver-vos tingut amb nosaltres. Gràcies per explicar-nos com funciona aquesta associació, que és màgica també com els Reis, i que vinguin carregats. Gràcies a vosaltres per vindre i no vos pergueu ni la cavalcada de l'Heraldo, ni la cavalcada dels Reis, ni el que passarà l'any que ve. No ho farem. Gràcies, Xavi. Moltes gràcies per haver vingut i, bueno, que tota la gent que vinguin molt carregats, que és l'important. Si s'han portat bé, que segur que s'han portat bé, segur que tenen almenys una coseta. Això anem a desitjar nosaltres vostès, que vinguin ben carregats. Pizzería mucho más que pizza. 3x1 en pizzas todos los días. Organizamos cumpleaños para los más pequeños de la casa, desde 5 euros por niño. Disponemos de parque de bolas para que se lo pasen en grande. Tenemos servicio a domicilio para casetas de Ibi y a las poblaciones de Castalla, Onil y Tibi. Además, disponemos de tienda online en muchomasquepizza.com. ¡Te esperamos! El Consorcio de Residuos CREA os desea unas felices fiestas.
90 anys en els que hem arribat a ser part de la teua vida perquè ens has donat la teua confiança. Cuidant de més de 65.000 mutualistes que són part de nosaltres, perquè ells són Mutua Levante. Mutua Levante et desitja un feliç 2024. Transportes G. Oliver. Tu transporte rápido y seguro. Alquiler de furgonetas de hasta 9 plazas para pasajeros o transporte de mercancías. Transporte nacional e internacional. Alquiler de carretillas elevadoras. Servicio de almacén. Transportes G. Oliver. En Onil. Os desea felices fiestas. Transportes Albero. Distribución de gasóleos A, B y C a domicilio. Gasóleos Calefacción. Servicio para empresas y particulares. Carburantes de calidad al mejor precio. Sistemas de medición de última generación y perfectamente calibrados. Llámanos al 96-655-6001. Este invierno, el mejor calor te lo ofrece Albero. Autocares Farley, servicio discrecional, bodas, equipos deportivos, grupos, escolar, excursiones, desplazamientos en general. Felices fiestas desde Autocares Farley. Infórmate en el 673-95-4503. Autocares Farley, tú pones el destino, nosotros te llevamos. Haz del ordinario algo extraordinario en nuestra barra. Ríe, grita, llora, baila, bebe, come, pero siempre disfruta. Despierta tus sentidos en la barra del R. Nos encontrarás en calle Empedrad 19, en IBI. ¡Te esperamos! Molduras Samper, especialistas en todo tipo de trabajos en mármol, granito y piedra natural. Nos adaptamos a su proyecto. Pedidos totalmente personalizados. Molduras Samper les desea felices fiestas. Pérez Francés Logística, transporte, almacenaje, distribución, 1.500 metros de almacenes. Nuevos tiempos, nuevos servicios. Y ahora también Pérez Francés Express, transporte urgente, servicio express, montaje de muebles de oficina, apoyo logístico, servicio rápido en movimiento. Disponemos de carretillas elevadoras, transpaletas eléctricas, amplia flota de camiones de todos los tamaños. Pérez Francés Hermanos, en calle General O'Donnell, número 13 y 15, Polígono Industrial El Río, Castalla. Prodescon Rotomoldeo, la tecnología del rotomoldeo a su servicio. En Prodescon llevamos más de 25 años dedicándonos a la fabricación de piezas y productos plásticos a medida para otras empresas. Contamos con unas instalaciones de 6.000 metros cuadrados. Trabajamos para los principales sectores de la industria. Son muchos los clientes de renombre que nos avalan. Su producto desde Alicante al resto de España y Europa en el menor tiempo posible. Prodescon Rotomoldeo, la tecnología del rotomoldeo a su servicio. Segurmet, empresa autorizada por la Generalitat Valenciana para la instalación y mantenimiento de sistemas de protección contra incendio. Contamos con una amplia variedad en cuanto a sistemas de detección y extinción de incendio, realizando todos los trabajos cumpliendo la normativa vigente y los estándares de calidad bajo la norma ISO 9001/2015. Nos encontramos en calle Alcoy 38 de Onil. Siéntete seguro con Segurmet.